Bon dia a tots els que esteu connectats i els que us anireu connectant. Em presento, sóc Colin Dania, subdirectora de Transparència i Grups d'Interès, i em plau moltíssim donar-vos la benvinguda a totes les persones que assistiu a aquesta jornada de gestió d'agendes i de grups d'interès, i que per l'elevat nombre de persones inscrites, sens dubte, ha generat molt d'interès. Esperem donar bona resposta a les expectatives que s'hagin pogut generar. Volíem posar de relleu que aquesta jornada s'ha obert al món local i, per tant, també una benvinguda molt especial a aquelles persones que ens acompanyen. Us presento les persones que conduiran aquesta sessió, que són la Xesca Serra, responsable de grups d'interès, i el Josep Martí, responsable d'assessorament en govern obert, tots dos de la subdirecció de Transparència i Grups d'Interès. Moltes gràcies, Xesca, moltes gràcies, Josep, per tot l'esforç que heu fet en preparar aquesta jornada. Segur que anirà molt bé. Permeteu-me fer una breu introducció per a traslladar-vos les línies estratègiques que estem impulsant des de la Direcció General de Bon Govern i des d'aquesta subdirecció. En primer lloc, estem treballant en la millora regulatòria. Vol dir que estem treballant en l'avantprojecte de llei d'activitat d'influència. S'ha aprovat ja la memòria preliminar, es va fer la consulta pública prèvia i hem fet retorn de les aportacions rebudes. Tota aquesta informació la podeu trobar al portal participagentcat.cat i actualment estem treballant en la redacció de l'articulat. La segona línia estratègica es refereix a la millora i simplificació dels instruments de gestió i de retiment de comptes. Estem revisant tota la plataforma d'inscripció de grups d'interès, tot el sistema d'informació de l'activitat directiva i estem fent molts esforços en la rendició de comptes a través dels informes que es van elaborant i publicant i que teniu també penjats a la web de la pàgina web de grups d'interès. I la tercera línia estratègica aniria relacionada amb un canvi cultural organitzatiu envers aquesta política pública. Volem conscienciar i sensibilitzar sobre la importància de transparentar l'activitat d'influència i garantir la traçabilitat de les decisions públiques. Aquestes tres línies estratègiques, millora de la qualitat regulatòria, millor i simplificació dels instruments de gestió i canvi cultural, s'aniran referint tant la Xesca com el Josep al llarg d'aquesta jornada. I en relació a la jornada, sí que voldria remarcar l'èxit del formulari per a recollir dubtes que s'ha passat prèviament i que ha contribuït en gran mesura per a preparar-ne el contingut i adequar-lo a les necessitats detectades. Segur que en aquesta jornada no resoldran tots els dubtes plantejats, que són molts, però esperem poder contribuir a donar llum a la foscor, com es deia en un programa de televisió, poder generar valor i coneixement addicional en relació al tema de la jornada i poder, en tot cas, avançar en aquest coneixement compartit en properes jornades que es puguin plantejar, ja en el marc i en la col·laboració de la xarxa de governs oberts a Catalunya. Esperem, en definitiva, que aquest tipus de jornades, aquestes i les properes, ens permetin i facilitin seguir avançant i millorant en l'impuls d'aquesta política pública de grups d'interès, d'activitat d'influència i de traçabilitat de les decisions públiques. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i endavant, Xesca i Josep. La primera part seria el marc normatiu aplicable al registre de grups d'interès i activitats d'influència, que és un apartat més jurídic, que és la part que faré jo. I després la segona part és una part més centrada en la part de gestió del registre de grups d'interès que farà la Xesca. La Xesca també us parlarà del codi de conducta i el protocol del registre de grups d'interès. També us parlarà de l'estat de la situació del registre de grups d'interès actualment, dels nous reptes que ens planteja el registre de grups d'interès i de quines funcionalitats serien recomanables a l'hora de tenir un sistema de gestió de l'agenda pública. Bé, comencem ja la primera part, que és el marc normatiu aplicable al registre de grups d'interès. Doncs bé, quan parlem del marc normatiu aplicable, ens hem de centrar fonamentalment en aquestes normes. D'una banda, tenim dues normes amb rang de llei, després tenim normes amb rang reglamentari i posteriorment tenim un acord de govern. La primera norma seria la llei 19/2014, de 29 de desembre, de transparència, accés a la informació i bon govern, on hi ha un títol específic, que són els articles 45 a 53, que ens parla del registre de grups d'interès. Posteriorment, aquesta llei es va modificar mitjançant un decret llei, el decret llei 1/2017, de 14 de febrer, pel qual es crea i regula el registre de grups d'interès de Catalunya.
Després us explicaré per què es va modificar. Pel que fa referència a les normes de rang reglamentari, tenim el decret 171/2015 de 28 de juliol sobre el registre de grups d'interès de l'Administració de la Generalitat i el seu sector públic, que ara es diu Registre de Grups d'Interès de Catalunya. I, posteriorment, tenim el decret 8/2021 sobre la transparència i el dret d'accés a la informació pública, que no és res més que el desenvolupament reglamentari de la llei 19/2014, on no s'hi regulen aspectes específics del registre de grups d'interès, però sí altres aspectes relacionats amb la llei 19/2014. Per tant, actualment, com veieu, tenim una llei modificada per un decret llei i tenim dos decrets, un decret de l'any 2015 i un decret de l'any 2021. Posteriorment, tenim un acord de govern que, en aquest sentit, regula només el codi de conducta aplicable als alts càrrecs i al personal directiu de l'Administració de la Generalitat i les entitats del seu sector públic. Tingueu en compte que aquest acord de govern només afecta els alts càrrecs i el personal directiu de l'Administració de la Generalitat i entitats vinculades amb l'Administració de la Generalitat dins del seu sector públic. Per tant, no afecta les administracions locals. I, en darrer lloc, destacar-vos dos decrets que són de caire més organitzatiu, que són el decret 184/2022, que ens determina quines són les competències aplicables a cadascun dels departaments de la Generalitat, que, com veurem, el Departament de la Presidència és el departament competent en matèria de transparència. I després tenim el decret 289/2022, que és el de reestructuració del Departament de la Presidència, on atribueix a la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques la competència, i concretament a la subdirecció de transparència i grups d'interès, la competència en aquesta matèria. Bé, primer de tot, centrem-nos en els grans trets essencials de cadascuna d'aquestes regulacions. En primer lloc, què ens regula la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern? A l'article 2.g ens defineix el concepte de grups d'interès, que, com veurem, és un concepte molt ampli, per la qual cosa genera dubtes a l'hora de determinar si ens trobem davant en presència o no d'un grup d'interès, cosa que veurem més endavant. Aquesta llei va crear el Registre de Grups d'Interès de l'Administració de la Generalitat, que posteriorment, a través del Decret Llei 1/2017, es va convertir en el Registre de Grups d'Interès de Catalunya. I veurem què inclou el Registre de Grups d'Interès de Catalunya, perquè aquest registre inicialment només pretenia regular els grups d'interès que tinguessin relació amb l'Administració de la Generalitat. I ara això s'ha ampliat a partir del 2017. La Llei 19/2014 també ens determina qui s'ha d'inscriure en el registre, qui no s'ha d'inscriure, és a dir, hi ha una sèrie de causes en virtut de les quals es pot excepcionar aquesta inscripció, ens determina el contingut del registre i les obligacions que han de fer els declarants, és a dir, les persones que sol·liciten ser inscrites dins del registre de grups d'interès. Aquesta regulació la trobeu als articles 47 i següents. Posteriorment ens regula quin és el contingut del codi de conducta comú que ha de subscriure cada grup d'interès quan s'inscriu. Cada grup d'interès, quan s'inscriu i efectua la sol·licitud d'inscripció, se sotmet a un codi de conducta comú, el contingut del qual està regulat en aquests articles que us poso aquí. I, en darrer lloc, ens estableix quines serien les mesures aplicables en cas que es produís algun incompliment de les obligacions legals previstes a la Llei 19/2014 o al codi de conducta comú que us he parlat, que això us ho regula l'article 52. Bé, tenim ja la Llei de Transparència, la Llei de Transparència, la 19/2014. La Llei 19/2014 va ser objecte de modificació l'any 2017 i, com us he dit, converteix el Registre de Grups d'Interès de l'Administració de la Generalitat en el Registre de Grups d'Interès de Catalunya. Què vol dir això? El registre anterior estava centrat en les relacions entre els grups d'interès i l'Administració de la Generalitat.
Ateses les dificultats que tenien diverses administracions locals i altres entitats del sector públic per crear registres propis, cosa que també permet, com veurem, es poden mantenir registres propis, però, si no, es pot fer servir el registre de l'administració de la Generalitat. És a dir, el registre de l'administració de la Generalitat comprèn no només l'administració de la Generalitat, sinó altres ens. Quins són aquests ens? Són els ens que integren l'administració local, és a dir, administracions locals de qualsevol tipus, poden utilitzar el registre de grup d'interès de Catalunya. Els organismes i ens públics dependents, vinculats o participats tant de l'administració de la Generalitat com de l'administració local, organismes estatutaris, col·legis professionals i corporacions de dret públic, consorcis i altres formes associatives, societats mercantils en els quals l'administració de la Generalitat i les administracions locals hi tinguin participació majoritària, i universitats públiques i ens dependents vinculats o participats per aquestes administracions públiques, que també inclou societats mercantils, fundacions i ens instrumentals. Totes aquestes administracions, organismes i entitats poden fer servir el registre de grups d'interès de Catalunya. Ara bé, se'n poden crear de propis? Sí. Tant les entitats locals com les entitats de dret públic que tenen independència funcional, autonomia reconeguda per llei i exerceixen funcions de regulació sobre un determinat sector, institucions estatutàries, col·legis professionals i corporacions de dret públic i universitats públiques poden tenir registres propis. Si no en tenen, poden utilitzar el registre de l'administració de la Generalitat. Continuem. Una vegada hem vist la normativa legal, passem a la normativa de rang reglamentari. La normativa de rang reglamentari és fonamentalment el decret 171/2015, que regula el registre de grups d'interès de l'administració de la Generalitat. Concretament, què ens regula aquest decret? Aquest decret ens regula el procediment d'inscripció en el registre de grups d'interès, a més de regular altres aspectes, com és la naturalesa jurídica. Hem de tenir en compte que es tracta d'un registre de naturalesa jurídica administrativa. L'adscripció a l'òrgan responsable, el registre de grups d'interès està adscrit a la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques del Departament de la Presidència. Ens diu quina és la finalitat, ens diu qui s'ha d'inscriure i qui no s'ha d'inscriure, tot i que la llei també ens ho diu, com s'ha de fer la inscripció i modificar les dades, quins efectes tenen la inscripció, quins drets tenen els grups d'interès pel fet de ser inscrits, quins règims d'intervenció administrativa han d'utilitzar els grups d'interès per inscriure's, que això us en parlarà la Xesca més profundament, el contingut del codi de conducta comú dels grups d'interès, que també torna a aparèixer aquí, i, en darrer lloc, el sistema de control i fiscalització, és a dir, en cas que es produeixi algun incompliment, quin règim s'hauria d'aplicar. Molt bé. Hem vist ja la normativa legal, la normativa de rang reglamentari, i ara us faig avinent que hi ha un acord de govern de l'any 2016 que, recordeu, només s'aplica a l'administració de la Generalitat i a les entitats del seu sector públic i que regula concretament el protocol d'actuació aplicable a les relacions entre els alts càrrecs, fixeu-vos, alts càrrecs i personal directiu amb els grups d'interès. Aquest acord, que també us en parlarà la Xesca, també més profundament, estableix l'obligació de fer pública l'agenda, és a dir, l'agenda pública dels alts càrrecs i del personal directiu s'ha de conèixer, és pública, estableix també que els alts càrrecs i el personal directiu han de vetllar pel compliment de les obligacions d'inscripció i el que estableix també és important,
és que els alts càrrecs i el personal directiu no es poden reunir en grups d'interès que no estiguin inscrits. Després la Xesca, també més endavant, també us faré evident que si un grup d'interès no està inscrit i vol reunir-se amb un alt càrrec o un personal directiu, pot formular una declaració de compromís en virtut de la qual s'obliga a un determinat període de temps, que són 10 dies, a inscriure's dins del registre. I així l'alt càrrec i el personal directiu es pot reunir amb el grup d'interès corresponent. També estableix l'obligació de garantir la conservació dels documents. Si els grups d'interès aporten tot un seguit de documentació a l'administració i l'aporten un alt càrrec i el personal directiu, evidentment l'alt càrrec i el personal directiu l'ha de guardar. I tenen l'obligació també el personal directiu i els alts càrrecs de comunicar qualsevol irregularitat que es detecti en relació amb el compliment de la normativa. Sí? El decret 8/2021, pel que desenvolupa la llei de transparència, fa referència només a dos aspectes. Només a dos aspectes. La publicació de les agendes públiques del personal del servei amb rang de subdirecció general, cosa que no està prevista en el protocol anterior, en el protocol que hem vist en l'acord de govern, i el segon punt, la publicació de les aportacions i contribucions fetes pels grups d'interès en el procés d'elaboració de disposicions normatives. Només regula aquests dos aspectes, que ja en parlarem una mica més endavant. I en darrer lloc, acabem ja l'apartat estrictament normatiu, del contingut normatiu. Aquí us he posat que les competències són en matèria de grups d'interès i transparència són del Departament de la Presidència i, com us he comentat, aquestes competències les exerceix la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques a través de la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès. Molt bé. A partir d'aquí, entrem ja en la matèria pròpiament dita, és a dir, en la definició de grup d'interès. Veieu que la definició de grup d'interès és la següent. Fixeu-vos. Persones físiques o jurídiques. Fixeu-vos que parla de persones físiques o jurídiques. Una persona física pot ser un grup d'interès. I organitzacions sense personalitat jurídica. És a dir, una xarxa veïnal pot ser un grup d'interès. Que duen a terme activitats susceptibles d'influir directament o indirectament, fixeu-vos en això, influència directa o indirecta. Per tant, és un concepte ampli. En què? En l'elaboració i aplicació de polítiques públiques, en l'elaboració de propostes normatives o en la presa de decisions públiques. I això ho pot fer en defensa d'un interès propi o en defensa d'un interès de tercers. És a dir, un despatx d'advocats pot exercir una activitat d'influència per encàrrec d'un tercer. Sí? Continuem. Fixeu-vos. El que és important que tingueu en compte és que el concepte és un concepte ampli. És a dir, inclou qualsevol mena de persona física, qualsevol mena de persona jurídica i amb independència de quin sigui el seu estatut o forma jurídica. Això no ens importa en l'àmbit del registre de grups d'interès. I també parla d'organitzacions, sigui quina sigui la seva tipologia. És igual si és una associació, una fundació. El que és important és que exerceixi activitat d'influència en nom d'ella o per compte de tercers. I aquesta activitat d'influència se centra sempre en dos aspectes. En l'elaboració de lleis, normes en rang de llei o disposicions generals o en l'elaboració i aplicació de polítiques públiques. Sempre es tractarà d'aquests dos aspectes. I aquí entrem en l'àmbit dels exemples. És a dir, tenim aquesta definició i ara us entra el dubte. Bé, què podem considerar com a grup d'interès? Per exemple, fixeu-vos, us he posat aquest exemple. Un ajuntament
impulsa una nova ordenança de tinença d'animals de companyia. Una ordenança municipal és una disposició que regula una sèrie de matèries en l'àmbit de competència municipal i que segueix un procediment de tramitació previst a la normativa de règim local. Si un ciutadà o un representant d'una entitat, una associació, una fundació demana reunir-se amb l'alcalde per parlar sobre aquesta nova ordenança i exercir una activitat d'influència, és a dir, pretén, per exemple, modificar la redacció d'un article que no li sembla bé. Això és una activitat d'influència. Segon exemple, un ajuntament elabora un pla de dinamització comercial d'un barri i el sotmet a participació ciutadana. Hi ha l'associació de veïns del barri que demana reunir-se amb un regidor per parlar sobre el pla de dinamització comercial. Per què? Per exemple, no li sembla bé com està redactat, vol introduir-hi modificacions, etc. Això és una activitat d'influència. Tercer exemple, una empresa pública dependent de l'administració de la Generalitat obre un procés participatiu per determinar quines mesures podrien incloure sobre una determinada política pública. Per exemple, la política pública en l'àmbit de l'aigua. Us poso un exemple, com podria ser qualsevol altre. Durant aquest procés, hi ha una empresa que podria resultar afectada i presenta un escrit en el qual exposa quina és la seva concepció sobre aquesta política pública. Aquesta concepció pot arribar a modificar la idea inicial que tenia l'administració? Sí, per la qual cosa ens trobem davant d'una activitat d'influència. Segona definició d'activitats d'influència. Hem parlat de persones físiques i jurídiques i d'organitzacions, sigui quina sigui la seva naturalesa jurídica. La segona definició també és una definició àmplia que ens parla de plataformes, xarxes i altres formes d'activitat col·lectiva. Què és això d'altres formes d'activitat col·lectiva? Per exemple, una associació de veïns podria ser una forma d'activitat col·lectiva. Una plataforma d'afectats sobre X i Z és una forma d'activitat col·lectiva. Que també una xarxa de persones que té uns interessos comuns sobre una determinada política pública, amb independència de si està formalment constituïda com a fundació, associació o un altre caràcter, també seria un grup d'interès. I ens diu que no cal que tinguin personalitat jurídica i que constitueixen de facto una font d'influència organitzada. Sí? És a dir, exerceixen de manera directa o indirecta activitat d'influència i fan activitats susceptibles d'influir en què? Amb el que havíem dit abans, en l'elaboració de lleis, normes amb rang de llei o disposicions generals. En el cas de l'administració de la Generalitat serien lleis, normes amb rang de llei o disposicions generals serien normes amb rang reglamentari. Això també és aplicable en l'àmbit de les administracions locals, que evidentment no fan lleis, però fan ordenances municipals. I també en l'elaboració i aplicació de qualsevol política pública, sigui quina sigui l'administració. Sí? Continuem. I ara us posaré un exemple d'aquestes plataformes, xarxes i altres formes d'activitat col·lectiva. Per exemple, la plataforma d'afectats per la hipoteca demana reunir-se amb un alt càrrec de l'Agència Catalana de l'Habitatge per tractar de les mesures per evitar els desnonaments. Aquestes mesures per evitar els desnonaments no són res més que una determinada política pública que està exercint, en aquest cas, l'administració de la Generalitat mitjançant l'Agència Catalana de l'Habitatge. Si es pretén influir sobre aquestes mesures, modificar-les, canviar-les, s'està realitzant una activitat d'influència. Un altre exemple, la xarxa veïnal contra el soroll presenta un escrit a un ajuntament sobre quina és la seva postura en relació amb la planificació acústica d'un municipi. S'està realitzant una planificació acústica durant el procediment d'elaboració. Hi ha una xarxa veïnal que et presenta un escrit en el qual et manifesta
que no està d'acord amb el posicionament que ha tingut l'administració en relació amb aquesta planificació. Això seria una activitat d'influència. I, últim exemple, l'Associació de Comerciants d'un Centre Històric demana una reunió amb un regidor per tractar de com modificar l'ordenança d'ocupació de la via pública per poder col·locar més taules a fora als bars i restaurants. Si hi ha una ordenança i es pretén modificar aquesta ordenança, hi ha una reunió amb un determinat alt càrrec, que en aquest cas és un regidor d'una corporació municipal, i aquesta associació de comerciants pretén influir en la modificació d'aquesta ordenança, ens trobarem davant d'una activitat d'influència. Molt bé. Fixeu-vos. Què és important que tingueu en compte? Que es tracta sempre d'activitats que es fan, sigui quin sigui el mitjà o canal fet servir. Això és un concepte molt ampli, és a dir, ens podríem arribar a plantejar, fixeu-vos que ens podríem arribar a plantejar, un tuit d'una determinada entitat que s'envia a un regidor és una activitat d'influència quan tractem d'una determinada política pública, és a dir, un tuit d'una xarxa veïnal a la qual hi manifesta un regidor que s'ha de modificar la planificació acústica d'un edifici municipal, podríem considerar-la com una activitat d'influència. Té límits difusos, la cosa no és tan fàcil. Però en qualsevol cas, a banda d'això, que es pretén solventar l'avantprojecte de llei d'activitats d'influència que estem elaborant, actualment optem per unes vies més tradicionals d'exercici de l'activitat d'influència, que són les comunicacions que puguin fer els grups d'interès amb càrrecs públics, autoritats i empleats públics. Què són aquestes comunicacions? Ara ho veurem, eh? Què poden ser comunicacions? Exemples de comunicacions. I també són activitats d'influència les contribucions i la participació que es fan amb propostes normatives. Recordeu que hem dit abans que en el procediment d'elaboració de lleis, disposicions en rang de llei, disposicions normatives, també totes aquestes entitats que poden exercir influència i poden tenir la consideració de grups d'interès, poden exercir activitats d'influència en aquest àmbit. Bé, quines són aquestes comunicacions? El problema és que no tenim una definició clara de la tipologia d'activitats que s'entén per comunicació. Per exemple, seria una activitat d'influència mitjançant una comunicació els contactes, les reunions o les trobades, tant presencials com a distància, que fa un grup d'interès amb un alt càrrec, un personal directiu o un empleat públic. Això seria una activitat, sí? A la qual es pot exercir influència. I és un mecanisme a través del qual es pot exercir influència. Segona tipologia, l'aportació de documents a les administracions públiques. Tot sovint els grups d'interès aporten documents a les administracions públiques per fixar el seu posicionament, que poden ser informes, dictàmens, escrits, delegacions, durant, per exemple, el procediment d'elaboració d'una disposició normativa. Això també seria una activitat d'influència exercida per un grup d'interès a través d'aquest mecanisme. Un altre tipus de tipologia i mecanisme, reunions, trobades, conferències, esdeveniments socials en els quals es convida a alts càrrecs, personal directiu i empleats públics i en els quals es pretén exercir influència directa o indirecta sobre aquestes persones. Aquestes podríem considerar que són les tres tipologies més generals d'activitats que pot realitzar un grup d'interès envers una administració pública. Molt bé, ja hem vist la definició de grup d'interès, que segurament ha comportat que tingueu dubtes sobre què és un grup, continueu tinguent dubtes sobre si determinades entitats són grups d'interès o no. Però bé, això ja en parlarem a l'apartat corresponent quan parlem de les preguntes i respostes. I ara us parlo de les característiques pròpies del registre.
El registre és un registre d'accés públic i gratuït. És a dir, pot accedir tothom. Tothom pot veure quines activitats d'influència està realitzant aquell alt càrrec o personal directiu. Es publica al portal de transparència, per tant, és públic, i està adscrit, com ja us he dit, al Departament de la Presidència, la Subdirecció General de Transparència i Grups d'Interès. Quina és la finalitat del registre? La finalitat del registre és que els ciutadans puguin conèixer amb qui es reuneix un alt càrrec o un personal directiu quan aquestes entitats o grups d'interès exerceixen una activitat d'influència. Sí? Per tant, la finalitat és garantir la transparència, és a dir, que tots els ciutadans puguin conèixer amb qui es reuneix, sobre què han parlat i si, per exemple, en una després ho veurem, en el procediment de tramitació de disposicions, si han aportat un escrit d'al·legacions, veure quina resposta ha formulat l'administració a l'escrit formulat. Sí? Continuem. Una vegada un grup d'interès està inscrit en el registre, és a dir, ja ha formulat la sol·licitud d'inscripció, quins drets se li otorguen? Bàsicament, tres. Un grup d'interès inscrit en el registre pot presentar-se davant d'un càrrec, una autoritat o un empleat públic com un grup inscrit. Poden reunir-se els alts càrrecs, autoritats i empleats públics amb registres no, en grups d'interès no inscrits? No. Excepcionalment, en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, com ja he dit, poden formular una declaració de compromís perquè en un termini determinat formulin la sol·licitud d'inscripció. Però el que és important que tingueu clar que els alts càrrecs i el personal directiu no es poden reunir en grups d'interès que no estiguin inscrits o que no hagin formulat la sol·licitud d'inscripció, la declaració de compromís corresponent. Segon, poden formar part de llistes de distribució per rebre alertes automàtiques sobre tramitacions, actes i consultes públiques. Normalment, quan es fa una consulta pública, a banda de publicar-se a través del portal de transparència, doncs es posa d'un coneixement general de la ciutadania i a vegades es fan llistes de distribució a determinades persones específicament afectades sobre la matèria. Doncs d'això també en gaudeix, és un dret dels que també gaudeix un grup d'interès. I un altre dels drets és fer constar que té la consideració de grups d'interès quan aquest grup d'interès fa una contribució a una consulta pública. Sí? Molt bé. Ja tenim el grup d'interès que ens fa una contribució a una consulta pública o en el procediment de tramitació d'una disposició normativa. Doncs bé, quan un grup d'interès realitza una aportació des d'aquesta perspectiva, el decret 8/2021 ens regula què ha d'incloure la resposta a aquesta aportació feta pel grup d'interès. Concretament, l'administració té l'obligació de publicar quin grup d'interès ha fet l'aportació, quan s'ha fet aquesta aportació, descriure l'aportació efectuada, que normalment serà una al·legació formulada per un grup d'interès, i quina és la valoració que n'ha fet l'administració pública corresponent. I tot això s'ha de publicar. Per exemple, si aneu a la consulta pública que es va fer a l'avantprojecte de llei d'activitats d'influència, veureu que hi ha un apartat corresponent en el qual hi ha la resposta que es va fer a les aportacions efectuades per determinades persones, algunes de les quals tenien la consideració de grups d'interès i algunes de les quals no. Sí? Molt bé. Ara us parlaré de l'acord de govern. Fixeu-vos que l'acord de govern del Codi de Conducta dels Alts Càrrecs i del Personal Directiu només s'aplica en l'àmbit de l'administració de la Generalitat i entitats del seu sector públic.
Per tant, en l'àmbit de les entitats locals no es pot aplicar. Hauríeu d'aplicar la vostra pròpia normativa interna. Què tenim en aquest acord de govern? El que ja us he comentat abans. Els alts càrrecs i el personal directiu no es poden reunir en grups d'interès que prèviament no estiguin inscrits. Si no estan inscrits, tenen l'obligació d'inscriure's sempre que aportin una declaració de compromís i tenen un termini de 10 dies perquè formulin la sol·licitud d'inscripció. En el cas d'una administració local, què passa si no tenim això? Doncs seria convenient que l'administració local tingués una normativa interna que inclogués aquesta possibilitat. Perquè, si no, pot haver-hi problemes en relació amb un grup d'interès que tinguin precisament interès en reunir-se amb un alt càrrec d'una corporació municipal i la normativa interna d'aquella corporació municipal no prevegi la possibilitat de fer una declaració de compromís. Molt bé. I ara ens preguntem, i quins són els responsables que es compleixin totes aquestes obligacions? Doncs bé, la llei, a l'article 4, la llei de transparència, la llei 19/2014, ens diu que hi ha un seguit de responsables. És a dir, persones que han d'assumir les obligacions recollides a la normativa de rang legal i reglamentari. Quins són? Primer, els alts càrrecs del Servei de l'Administració de la Generalitat, els alts càrrecs del Servei de l'Administració Local i el personal al Servei de l'Administració Pública. Entrem en l'àmbit de l'Administració de la Generalitat. Què són alts càrrecs en l'àmbit de l'Administració de la Generalitat? La llei 19/2014 fa una remissió a un article que regula la llei del règim d'incompatibilitats dels alts càrrecs, la llei 13/2005, on ens fa una relació de persones que tenen la consideració d'alts càrrecs. No entraré, un per un. Evidentment, el president de la Generalitat, els membres del govern, els secretaris generals, els secretaris sectorials, directors, tenen la consideració d'alts càrrecs. N'hi ha més, en funció de determinades tipologies. I l'article 5 de la llei 13/89 ens diu que ho són el president, el govern, el conseller primer, el vicepresident, els consellers, els secretaris generals i els directors generals. Aquests serien els alts càrrecs. Aquests són els responsables de garantir el compliment de les obligacions legals. És a dir, si es produeix algun incompliment vinculat amb el no compliment de la normativa de transparència, els responsables són els alts càrrecs, no els assistents dels alts càrrecs. És a dir, la persona que ajuda l'alt càrrec a gestionar l'agenda no és responsable a efectes de la llei. El que és responsable és l'alt càrrec o el personal directiu. El personal directiu, què és el personal directiu? Doncs ens venen definits a l'article 5, ai, perdó, a la disposició addicional 21ena de la llei 2/2014. Són les persones que compleixen totes les condicions següents. Els que ocupen llocs o càrrecs qualificats com a directius per les normes de creació o regulació de l'entitat, els que exerceixen funcions d'especial responsabilitat gerencial o executiva i actuen sota la dependència exclusiva del màxim òrgan de govern de l'entitat. S'han de complir aquestes tres. Sí? I, per altre costat, aquelles persones vinculades amb aquestes entitats mitjançant un contracte d'alta direcció o un contracte mercantil. Aquestes són les que tindrien la consideració de personal directiu en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Què passa en l'àmbit de l'administració local? En l'àmbit de l'administració local tenim que tenen la consideració d'alt càrrec els alcaldes i regidors, que són els representants locals. Els òrgans superiors són l'alcalde i els regidors amb competències delegades, que també tenen la consideració d'alt càrrec, i òrgans directius, que són titulars d'òrgans que exerceixen funcions de gestió o execució de caràcter superior i actuen amb les directrius marcades pel govern de la corporació.
que en els municipis de gran subpoblació serien el secretari, l'interventor, el titular de l'assessoria jurídica, el titular de l'òrgan de gestió tributària, el titular de l'òrgan de suport de la Junta de Govern, coordinadors generals i assimilats. En els altres municipis ho ha de determinar el seu reglament d'organització, cada normativa interna. Què més? I els titulars o membres dels òrgans de govern i càrrecs directius al servei dels organismes públics també tenen la consideració dels càrrecs. Això en l'àmbit municipal. I, continuem, eh? Ai, perdó, que me n'he saltat una. En darrer lloc, hem vist l'administració de la Generalitat, l'administració local, i ara parlem de la resta d'organismes públics, que són els organismes públics esmentats a l'article 3 de la Llei de Transparència. Quins són aquests? Els organismes i ens públics dependents, vinculats o participats per l'administració de la Generalitat i l'administració local, organismes estatutaris, col·legis professionals i corporacions de dret públic, consorcis i altres formes associatives, societats mercantils en què l'administració de la Generalitat o l'administració local hi té participació majoritària, i universitats públiques i ens dependents vinculats o participats i ens instrumentals d'aquests. En aquest cas, els responsables del compliment de la llei són els titulars o membres dels òrgans de govern i els càrrecs directius, posa la normativa. Però serà la normativa interna de cadascun d'aquests qui concretarà quins són els, en aquest cas, quins són les persones responsables de garantir el compliment de les obligacions legals. Perquè la llei no concreta res més i ho deixa tot a l'àmbit propi de la regulació de cadascuna d'aquestes entitats. Bé, ja anem acabant, no us preocupeu, anem acabant. En darrer lloc, us parlaré d'un tema que ha aparegut en una de les preguntes que s'ha fet amb caràcter previ, que és concretament quines dades es poden publicar en relació als grups d'interès que tenen la consideració de persona física. En qualsevol cas, per què? Per què parlo d'això? Perquè hi ha un problema en relació amb la normativa de transparència i amb la normativa de protecció de dades, tenint en compte que la normativa de protecció de dades s'aplica a persones físiques, però no s'aplica a persones jurídiques, per la qual cosa les persones jurídiques no tindran cap problema a l'hora de ser publicades dins del registre de grups d'interès i dins de les agendes públiques corresponents. Sí? Per tant, què es pot publicar en relació amb les persones físiques? Es poden publicar les dades de persones físiques que estiguin inscrites en el registre de grups d'interès i hagin fet o hagin fet la declaració de compromís que s'inscriuran. En aquest cas, es poden publicar sempre que exerceixin activitat d'influència. I aquí ve el dubte. És a dir, pot ser que hi hagi persones físiques que es reuneixin amb l'alcalde o amb un regidor i que no estiguin exercint una activitat d'influència? Sí. Aquestes persones s'han de publicar en l'agenda pública? Si aquestes persones manifesten que no volen incloure's dins de l'agenda pública, no s'hi haurien d'incloure. El problema estarà en determinar si ens trobem davant d'una persona física que està exercint activitat d'influència o no. I això dependrà, en qualsevol cas, de la bona fe de l'alt càrrec. És a dir, l'alt càrrec ens ha de dir sobre què han tractat. I en relació amb aquella matèria podrem determinar si ha exercit una activitat d'influència o no. Si l'associació de veïns, el president de l'associació de veïns, es reuneix per lliurar-li una placa commemorativa dels 50 anys de l'associació de veïns, això no és una activitat d'influència. Però si es reuneix per tractar de la planificació acústica del municipi, sí que és una activitat d'influència. Sí? Què més es publicarà a les agendes públiques? Es publica les dades dels alts càrrecs del personal directiu i dels servidors públics. I les dades de les persones físiques també que actuen en representació d'altres.
i es relacionen amb l'administració pública. Ja estic acabant, eh? No us preocupeu. No us preocupeu. I, per tant, no haurien de ser accessibles i haurien d'estar anonimitzades a l'agenda pública, eh? Estic parlant, aquelles entitats que no actuen com a grups d'interès, sí? Com l'exemple que us he dit abans. Que no es troben inscrites en el registre de grups d'interès perquè no exerceixen activitats d'influència o en casos especials de dades sensibles o relatives a la comissió d'infraccions de persones físiques, que aquí ja entraríem més en la normativa de protecció de dades. Sí? Última, última, ja estic acabant. Ara bé, després de parlar-vos de tot això, us he dit que totes aquestes entitats que exerceixen influència s'han d'inscriure. Ara bé, hi ha casos en els quals hi ha determinades entitats o persones físiques o persones jurídiques que no s'hagin d'inscriure en el registre? Sí, i estan previstes a la normativa. Quines serien aquestes? La primera, en el cas que es faci un assessorament jurídic o professional per defensar els interessos afectats per procediments administratius. I us he posat un exemple. Per exemple, un despatx d'advocats en el marc d'un procediment administratiu sol·licita informació sobre una determinada mesura a una administració pública i aquest despatx d'advocats actua com a representant d'una persona interessada en un procediment administratiu. Sí? Això no seria pròpiament una activitat d'influència, sinó que seria més aviat una activitat d'assessorament jurídic. En aquest cas, a una persona que és el client, que ha contractat a un despatx d'advocats perquè l'assessori sobre un determinat assumpte. Sí? Segon, quan s'informa un client sobre una situació jurídica general. Per exemple, un ciutadà se'n va a una oficina i demana informació sobre un tràmit administratiu. Està demanant informació. No està exercint cap mena d'activitat d'influència perquè vol canviar el procediment de tramitació d'aquell àmbit concret i específic. Això no és una activitat d'influència. Tercera, la conciliació, la mediació o activitats d'assessorament amb finalitats informatives per a l'exercici de drets o iniciatives que estableix l'ordenament jurídic. Un ciutadà fa una consulta sobre una reclamació o un recurs administratiu o una conciliació laboral sobre què ha de fer. Això no és una activitat d'influència. I anem acabant. Una altra de les exclusions. Quan es fan funcions públiques de les administracions corporatives atribuïdes a l'ordenament jurídic. Per exemple, un col·legi professional sol·licita reunir-se amb l'administració pública per tractar del servei d'assistència jurídica gratuïta que en aquest cas presta el col·legi professional corresponent per encàrrec d'una administració pública. Ara bé, una cosa és que el col·legi professional presti aquesta funció pública, que és una assistència jurídica gratuïta, i una altra cosa és que un col·legi professional, fora de les finalitats pròpies de la seva activitat pròpia, regulada legalment i des del punt de vista constitucional i legal, exerceixi altres menes d'activitats. Per exemple, pugui exercir una activitat d'influència específica fora d'aquests àmbits. El mateix pot passar en el cas d'un sindicat. Un sindicat, quan defensa els interessos, en aquest cas, dels empleats públics, per exemple, en les seves relacions amb l'administració, és l'exercici d'una funció que té constitucionalment i legalment reconegudes, per la qual cosa no seria una activitat d'influència. Però si un sindicat es reuneix per qualsevol altra matèria que no sigui aquesta, sí que es podria estar exercint una activitat d'influència. I, precisament, us he posat l'últim exemple, que és la defensa i promoció dels interessos econòmics i socials propis dels sindicats de treballadors i associacions empresarials. Com us he dit, quan un sindicat es reuneix en una mesa sectorial de negociació, això no és una activitat d'influència. Quan un sindicat vol modificar la normativa que regula
X i Z perquè considera que no és prou bona i que s'ha de modificar, sí que estarà exercint una activitat d'influència perquè queda fora del seu àmbit propi i dels drets reconeguts legalment i constitucionalment. I bé, aquesta era la meva última diapositiva. Immediatament us passo amb la Xesca, que us farà una explicació molt detallada de la resta dels aspectes en matèria del registre de grups d'interès i les agendes públiques. Moltes gràcies. Aleshores, si et sembla, Josep, agafo jo el control de la presentació. Sí, tant. Val? I així, doncs, continuo. A veure, el Josep us ha fet us ha donat aquest marc normatiu sobre el que qualsevol instrument de gestió ens recolzem, no? També és veritat que amb els exemples que ha posat, ja veureu que si recordeu algun de vosaltres que heu fet a dubtes amb el formulari previ, ja les ha resolt el Josep, precisament ara. Al final de tot ho veurem tot això, no? Vull recordar que teniu l'apartat de Q... Quan, bueno, la de preguntes, val? Per fer preguntes. No vos amoïneu si feis una pregunta ara i al llarg de la presentació veus que les vos podrem anar resolguent. És igual, després ja en el torn de paraules, doncs simplement doncs, ja veureu que en principi ja no les seleccionaríem, no? Crec jo que ara tot això... el Josep ens ha donat tota aquesta visió i ara el següent pas és, bueno, i ara jo, què faig? Com ho he de fer? Com he de posar en marxa totes aquestes obligacions i drets que la regulació ens està marcant? Clar, aquí som un col·lectiu de no només l'administració de la Generalitat i el seu sector públic, sinó que també esteu altres administracions, com l'administració local, que estem encantadíssims de que hàgiu participat en aquesta jornada, perquè ho heu portat amb els vostres neguits moltíssim amb aquesta presentació, no? Però clar, és això, no? I dius, bueno, tenim un tema de la normativa mos marca mos marca precisament una obligació, val? I com l'instrumentam, com la gestionam, què feim, no? Vull dir que al final és això, no? Ara presento o sigui, continuo la presentació. Bueno, perquè ara lliguem, no?, una mica tot el que ha comentat el Josep amb el com, el què i cap a on volem anar, no? Aniré ràpid, eh? El Josep ja n'ha parlat de quin és l'òrgan competent en matèria de registre de grup d'interès, val? Aleshores, tampoc no cal, val? I parlant del registre, el registre és... Això és un registre. És un registre que el que ens fa és recollir la informació dels grups d'interès que en algun moment estan o tenen previst fer una activitat d'influència. Aleshores, perdoneu-me. El registre el que ens conté és aquesta informació sobre bueno, doncs, el que després podem intentar mirar de transparentar, de donar informació sobre aquestes, la relació que hi ha entre no només informació de qui són, quin és el seu exercici econòmic i quins àmbits vol també influir, sinó que també, en certa manera, també en el registre que fem informació sobre diferents paràmetres que després ens permetrà a partir d'aquesta informació, fer aquests retre de comptes, val? Que precisament la normativa ens demana. No? Per un costat, ara em poso un lloc d'un... Perdoneu, perquè estic una mica refredada i a l'hora de parlar... em poso un lloc de l'administració, val? Que té un senyor... com sempre li dic el mateix, el senyor de la Coca-Cola, que és la primera vegada que ve a parlar amb un alt càrrec i
què he de fer? Bueno, doncs, el que diu la llei és que aquest senyor s'ha d'inscriure en el registre de grup d'interès. És una inscripció que es fa per mitjans d'administració electrònica. Què vol dir? Que ho pot fer des de casa, des de l'oficina, amb una sèrie de formularis, amb una sèrie d'informació, que això és la informació que després nutreix el registre de grup d'interès. Aleshores, què pot fer amb el registre? No, no, doncs jo demano una inscripció, també pot tenir una sol·licitud de... bueno, he canviat l'adreça electrònica, he canviat de seu, he canviat la informació, per exemple, de l'exercici econòmic, diferents temes. Vull dir, avui, aquest any, només he volgut declarar que faria activitat d'influència en l'àmbit de la salut, però estic veient que a nivell de medi ambient també m'interessaria. Tot això aniria a través d'una sol·licitud d'actualització del registre. I, evidentment, ell també sempre té el dret de demanar la cancel·lació en el registre. Una vegada que se fa la sol·licitud, mos arriba a dintre d'un tramitador que tenim a la Direcció General, que el que fa és precisament, es revisa que aquesta informació és coherent, que si cal demanar ampliació d'informació se les demana, vull dir, se fa tota la tramitació fins que acaba amb una inscripció ja efectiva a nivell d'una resolució que rep en el seu sistema electrònic de notificació electrònica. Per què? Perquè qualsevol grup d'interès es considera persona obligada. Val? Una vegada que està inscrit, aleshores, doncs, el grup d'interès ja pot, té el dret de poder fer qualsevol activitat d'influència. Si està inscrit a dintre del registre de Catalunya, pot fer activitat d'influència a qualsevol administració de Catalunya. Si està inscrit en un registre local, evidentment, el dret el té en aquell ent local. Ai, perdoneu, de veritat, l'he passat fatal. No vull entrar massa amb el tema de qui fa aquesta inscripció, perquè el Josep vos ho ha explicat i vos ho ha explicat amb exemples i la veritat és que ho ha fet super, super pedagògic, no? Ara bé, ja sóc un grup d'interès. La llei mos diu que mos hem d'actualitzar. En quin cas us hem d'actualitzar i com mos hem d'actualitzar? El mecanisme d'actualització depèn de quin tipus d'informació hagis d'actualitzar. La informació general, que és la que descriu el grup d'interès, és interessant que es tingui el més actualitzat possible. Per què? Perquè dintre de el que serien els beneficis del grup d'interès per estar dintre del registre, està la possibilitat de poder formar part d'un col·lectiu que rep informació. Ara, per exemple, Josep us ha comentat que el maig i juny varen fer una consulta popular, doncs, pública. Aleshores, doncs, en aquest moment, el que vàrem fer va ser convidar, posant-nos en contacte amb la informació de contacte del grup d'interès. Si algun grup d'interès no tenia actualitzat aquesta informació, no vàrem poder arribar amb ells. ¿Vale? La informació que és específica, i informació específica entenem com l'exercici econòmic, aquesta informació del que comentava, no? de si he rebut fons públics o no he rebut fons públics, tota aquesta informació, bueno, doncs en principi, el grup té tot un any, un exercici econòmic, per poder actualitzar aquesta informació. El que us comentava, és important tenir en el cap, i això potser sí que és important, evidentment, si aquí hi hagués grup d'interès, seria allà on m'aixecaria. Vosaltres, a simple idea, si vols després poder parlar amb nosaltres, sisplau, procura tenir les dades de contacte al dia, perquè podrem posar-nos en contacte amb el grup d'interès. Les causes per les quals es pot cancel·lar la inscripció són les típiques, no? Vull dir, perquè o s'ha acabat l'exercici o s'ha acabat l'activitat econòmica o hi ha hagut una defunció. Bé, i tot això està a la llei, tampoc crec jo que no cal tampoc entrar en massa detalls. Són les lògiques, no? Vull dir que... I sí que voldria esmentar que hi ha unes causes que venen quan se pot aplicar el règim sancionador que hi ha associat amb el registre de grup d'interès. Aleshores, la veritat és que és lògic, no? Vull dir, a veure, sempre que
sigui ferma ja sigui la resolució ja sigui ferma, val? Aleshores, doncs, simplement tingueu clar que pot ser que tinguem grup d'interès que hagin desaparegut i que perquè ja la seva activitat econòmica hagi acabat i que resulta que encara el tenim a dintre del registre. Bueno, doncs, vull dir, sempre és de part del grup d'interès que venen aquesta cancel·lació. També voldria fer una pinzellada perquè tot això ho teniu a la pàgina web, ho teniu en molts llocs, sobre el codi de conducta comú que tenen l'obligació quan s'inscriuen als grups d'interès d'acceptar. I després també vos parlarem una mica de el protocol en el cas de la Generalitat i el seu sector públic de el codi de conducta dels alts càrrecs i el protocol també d'actuació en relació amb els grups d'interès. A nivell de codi comú, pinzellada també, perquè ja vos dic, jo això crec que és el millor de tot és que teniu aquí baix l'enllaç on teniu el detall, però doncs el típic, respecte, és actuar de forma transparent, informar també de que s'està actuant com a grup d'interès, facilitar la informació en el, pel registre, exercir, donar la informació de manera precisa i actualitzada. Per un altre costat, no difondre la informació de caràcter confidencial, com és normal, per un tema d'integritat, actuar amb integritat i honestitat, no posar amb les autoritats en cap situació que les pugui generar conflicte, no influir de manera deshonesta, vull dir que aquest codi de conducta és el que realment en el moment en què es fan la inscripció es comprometen que respectaran, vale? I formar a la seva organització que estan adherits en aquest codi de conducta, no fer abús, val? I bueno, complir de les mesures en cas d'incompliment, d'acord? Ara bé, l'acord de govern que és del 21 de juny del 2016, com ja vos ha explicat el Josep, el que ha fet va ser desenvolupar el codi de conducta dels alts càrrecs de la Generalitat i el seu sector públic. Aleshores, hi ha tot un conjunt de regles amb aquest codi de conducta i jo només aquí vos poso doncs, les regles que tenen que veure amb l'alt càrrec i tot el tema d'activitat d'influència. Val? Aleshores, hi ha una regla, la 5.5, que parla de l'agenda pública, també se parla dels obsequis, se parla també del tema de viatges, vetllar per complir les obligacions d'inscripció, val? D'acord? Vull dir que també és veritat que ells també han de tenir clar que no es poden reunir amb un grup d'interès que no ha fet la seva obligació d'inscriure-se, val? Hi ha matisos, val? Vull dir, en el sentit que el que ha comentat també el Josep, de que hi ha un mecanisme dintre de la Generalitat que és aquesta declaració de compromís d'inscripció. Després en parlarem més endavant. Pensant una mica en tots els participants que tenim avui a la jornada, la veritat és que amb la quantitat d'administració local que sou, una de les coses que també teniu a la vostra disposició i la teniu en el web de la Direcció General d'Administració Local és doncs uns mecanismes per poder, així com nosaltres, la Generalitat, hem creat aquest acord de govern, doncs de crear la vostra pròpia normativa en relació precisament en aquest codi de conducta dels alts càrrecs. Aleshores, allà trobareu tot un model, trobareu també una guia que simplement vos dona una mica d'ajuda i també doncs trobareu una sèrie de plantilles, d'eines instrumentals per fer un registre de l'agenda pública, dels obsequis, dels viatges i simplement et posam a la vostra disposició doncs eines perquè vos ajudi a que realment doncs, vosaltres pugueu desenvolupar aquesta reglamentació interna vostra. Val? Tot això ho trobareu, teniu, aquest material vos arribarà
perquè es publica, l'escola publica tot aquest material, per tant, està a la vostra disposició. Com es relaciona el registre del grup d'interès, l'agenda pública? Clar, nosaltres el que estem fent és aplicar aquest protocol d'aquest acord de gourmet, d'acord de govern, no? Amb aquest acord de govern queda molt clar quin són el procediment que s'ha de seguir a l'hora de relacionar els alts càrrecs, directius, mal, amb grup d'interès. Aleshores, com comencem? Pues el típic, que hi ha una petició d'una reunió, d'una activitat. Val? En principi, el que és important, el que sol haver més peticions solen ser de reunions, però penseu també que activitat d'influència, sobretot amb el codi ètic, penseu que també hi ha tot el tema de declarar els obsequis i els viatges, no? Aleshores, l'alt càrrec rep aquesta petició, que evidentment ho rebrà a través del seu assistent, no? Aleshores, és l'assistent en aquest moment que intervé. L'assistent què ha de fer? Val? Jo entenc que l'alt càrrec, un alcalde, ni un director general ho farà. L'assistent el que sí farà és consultar si d'aquesta reunió realment aquest grup d'interès s'ha inscrit. Per què? Perquè la llei diu que si no està inscrit, en principi no podria reunir-se. Ara bé, també és veritat que hi ha casos, vull dir, a veure, la tramitació del registre és una tramitació que no és un pim-pam, val? Per tant, a nivell de la Generalitat, el que sí hem fet és muntar dos camins possibles, que resulta que sí que està inscrit, cap problema. En el moment en què està inscrit, aleshores ja directament pot fer la reunió. I l'assistent acaba declarant aquesta reunió en el sistema que tenim a la Generalitat, que és l'ERGO. Aleshores, la relació que hi ha entre aquest sistema, que és l'ERGO, i el registre de grup d'interès és que ja quan vos mostri un moment la pantalla, hi ha un lloc en el qual tu vas a cercar aquell grup d'interès en el registre. Inclús incorpores l'identificador únic d'aquell grup d'interès, de manera que ho tenim tot lligat, no? Ara bé, resulta que ens trobem amb el cas de que no està en el registre de grup d'interès. Si no està en el registre de grup d'interès, el camí és un poquet més llarg, però també pensant en les obligacions que ens dicta la norma, no? O sigui, sí que no pots dir, no te pots reunir, punto, no. Nosaltres el que hem fet és tenir amb aquest protocol el que definim és, bueno, doncs tu vols reunir-te, cap problema. Fas en aquell moment de la reunió una declaració de compromís de que faràs la sol·licitud a la inscripció. Aquesta sol·licitud s'ha de fer en 10 dies. Aleshores, què posam a l'abast del personal de la Generalitat i del sector públic? El que posam a l'abast és aquesta consulta en el registre, que és aquesta d'aquí, que si a cas, espera't, entro, no sé com si m'ho funcionarà bé, eh? Val? Aquí teniu el cercador, vale? Per exemple, ara busco l'Espimec, val? Amb aquest cercador me diu que sí, que està registrat, veig que inclús té un identificador, val? Entro i aquí trobaré la informació d'aquest grup d'interès. Allà hi ha la informació general, aquí trobareu tota la informació, val? A quins àmbits vol influir, tota la informació que se demana a la sol·licitud la trobareu en aquesta fitxa. I a més, al final de tot, trobareu amb qui s'ha reunit, o sigui, la seva agenda, l'agenda a nivell de grup d'interès, amb qui s'ha reunit, val? I aleshores, doncs, bueno, vull dir, en certa manera, ja veus que hi ha un lligam entre el registre i l'activitat d'influència. Val? Aleshores, anem a veure si torno una altra vegada. A veure si... No, aquesta no és. Perdoneu, que aquí... A veure... Que aquí... Aquí... A veure... Aquí.
Val? Aleshores, aquí podeu tenir. A més, també tenim registre, i això ho podeu trobar a la intranet, de les declaracions que s'han fetes. Situació i exemple. Soc la PIMEC, que estic registrada, però imagineu-vos que la PIMEC no s'hagi registrat. Avui em reuneixo amb el director general d'Urbanisme i faig una declaració de compromís, però demà he d'anar a parlar amb el director general de transports. Val? Aleshores, en aquest cas, si és demà, encara té vigent la sol·licitud, la declaració de compromís. Per tant, no hi ha cap problema. Es pot reunir. Ara bé, si han passat aquests 10 dies, ja no. O sigui, l'alt càrrec, el segon alt càrrec, que ja hi han passat aquests 10 dies i que l'assistent sí que ha comprovat que no està inscrit i que no està en un llistat de declaracions que tenim a l'intranet, perquè això s'aplica només administració, a la Generalitat i al seu sector públic, no és públic per tothom, aquesta declaració de compromís, doncs, aleshores, en aquest moment, és el segon director general que li ha de dir no, no m'ho puc reunir amb tu fins que hagis fet la sol·licitud. Només cal que facis la sol·licitud, no cal que hi hagi la resolució d'inscripció. Val? Es creuen aquests famosos 10 dies. Val? Bé, en principi, aquí seria el procediment de la relació que hi ha entre que ens defineixi aquest protocol de l'acord de govern entre l'alt càrrec, el grup d'interès i el procediment de tota la part d'activitat d'influència. Aleshores, també m'agradaria també explicar-vos en quin estat tenim el registre, no? Què han fet, què no han fet, i sobretot pensar com volem que aquest registre no sigui un tòtem, sinó que sigui un animal viu que vagi evolucionant amb el temps, no? Aleshores, us vull explicar una mica la situació actual del registre i després ja passaríem a explicar-vos la direcció general des del punt de vista estratègic quins són els reptes que estem pensant. Val? Sobretot tenint en compte que no és un registre, no estem pensant mai en un registre de la Generalitat, estem pensant sempre en clau de registre de grup d'interès de Catalunya. Val? I això és important, és un repte important, realment pensar a país, a nivell de país, i no tant a nivell d'administració autonòmica. En quin estat tenim el registre de grup d'interès? Bueno, per un costat, tenim que el registre de grup d'interès tenim una pàgina web pròpia, val? Que simplement, doncs aquí trobareu informació sobre el registre. En aquest moment ja veus que tenim inscrits 5.469 grups d'interès. Aquí trobareu informació sobre com fer la tramitació, sobre les declaracions, sobre el codi de conducta. Trobareu també informació sobre les preguntes freqüents. Anireu trobant aquí tota una sèrie d'informació. També és veritat que el que volem és que aquesta pàgina web sigui suficientment dinàmica perquè pugueu trobar bé la informació. Val? A més, aquí també podeu trobar tot el recull normatiu que hi ha en relació a registres de grup d'interès, no només a Catalunya, sinó també a nivell inclús internacional. I també se fa un recull d'altres registres de grup d'interès per veure en el món realment que hi ha. Val? Per un altre costat, tenim, a més del registre, el registre, l'agenda, els obsequis i els viatges, els tenim publicats en format obert de dataset en la plataforma de dades obertes. De manera que si es vol fer alguna mena de tractament no buscant en concret, teniu a la vostra disposició aquest conjunt de dades perquè pugueu fer aquest tractament. Per un altre costat, també vos hem posat el web de el comitè d'assessor amb ètica pública, en el qual hi ha una classificació precisament, ui, vaja, em sap greu, eh? Aquestes coses passen, les coses del directe. Llavors es revisaré aquest enllaç.
en el qual tenim una classificació de consultes que s'han fet, precisament de grup d'interès. Allà també podeu trobar els dictàmens que han elaborat a partir d'una sèrie de preguntes que han arribat. Val? Finalment, el que també voldria mostrar-vos, espero que no me falli, exacte. També tenim, per un costat, quan nosaltres cercam un grup d'interès, tenim l'activitat que aquell grup d'interès ha fet a nivell de la Generalitat, però també tenim l'altra entrada, l'altra visió, que és la visió de l'activitat directiva, en el qual aquí el que tenim és, doncs, tenim la informació sobre un alt càrrec, quina ha estat la seva agenda pública. Val? Estem parlant sempre, sempre, de Generalitat i sector públic. Val? No estem parlant en cap moment d'un altre tipus d'informació. Tot això està disponible i tot això tindreu els enllaços també. Eh? Vull dir que no patiu per això. Val? Aleshores, l'any passat, el 2022, de fet l'informe ha sortit el 2023, però es va fer l'informe sobre l'activitat del Registre de Grup d'Interès de Catalunya. Aleshores, en aquest informe, que trobareu també a la pàgina web de grup d'interès, allà doncs, teniu el detall, no? Molt més concret, pinzellada, perquè simplement a nivell d'anècdota, doncs tenim que l'any passat es van inscriure 752 persones, doncs, es van realitzar 9.773 reunions, i aquest any també vos han posat la informació del primer semestre, també doncs, simplement doncs, com a curiositat. No? Per un altre costat, també el que també vos volia mostrar és una mica com ha anat evolucionant les inscripcions del registre de grup d'interès, sobretot que és molt sensible, com és natural, a qualsevol variació normatiu. Hi va haver una repuntada en el moment en què l'acord de govern es va posar en marxa, perquè evidentment en el moment en què teníem aquest protocol doncs va fer que la inscripció de grup d'interès realment fos augmentar moltíssim. La pandèmia també evidentment ho vàrem notar, com és normal. I ara l'aplicació del decret del 8-2021, en el qual ha inclòs a dintre d'aquesta agenda pública també els subdirectors. Això també vol dir que ha augmentat el número d'empleats públics que declara la seva agenda pública. Per tant, també, evidentment, ha augmentat també el número de grups d'interès que s'han hagut d'inscriure. Aleshores, això és una mica el dia a dia, la dinàmica que portem, lo que tota la gestió que realment, doncs quan arribem a l'oficina, doncs tots, vull dir, els que són assistents dels càrrecs, doncs amb els seus sistemes de declaració de l'activitat d'influència treballen. Nosaltres també a nivell d'organisme que som competents, doncs també, doncs això és a l'operació del dia a dia. Però, clar, també és veritat que no només ens poden quedar amb el dia a dia i, sobretot, no pensar en millorar. No? I això són els reptes que en aquest moment la Direcció General està doncs, plantejant com realment poden fer un canvi important. L'Olinda vos ha donat quatre pinzellades al principi i crec jo que els... Cal tenir-lo clar. El secret més important, o el que ens estàvem amoïnant molt més, és aquesta visió, aquesta percepció que tenim, que ens arriba, d'aquesta burocràcia, d'aquesta obligació. Aleshores, doncs, volem trencar una mica aquestes dinàmiques, no? Volem que realment passar d'una gestió del dia a dia, com vos estava explicant, cap a una visió molt més de col·laboració. Col·laboració amb tots els actors, no? Col·laboració amb els grups d'interès, col·laboració amb els alts càrrecs, de manera que aquesta visió de tanta obligació ja no sigui una obligació, sinó que realment vagi cap a una iniciativa d'augmentar la reputació. En qualsevol aspecte, no? Vull dir, augmentar la reputació del grup d'interès i augmentar també la credibilitat, no? De la bona gestió que s'està fent, perquè s'està fent una bona gestió. També
parlant moltes vegades de grup d'interès, però fixeu-vos que el Josep ja n'ha parlat moltes vegades, el seu vocabulari, quan vos ha estat explicant, ha explicat poques coses de grup d'interès. Anava cap a la paraula activitat d'influència, perquè és la nova manera en la qual realment estem visualitzant. El que marca el registre, el que marca un grup d'interès és aquesta activitat d'influència amb temes de decisions públiques. I passar també de fer un escrutini i una avaluació de control cap a una bona donar una bona visió de traçabilitat i de govern obert, que al cap i a la fi és el que realment és part de la nostra missió com a direcció general. Això que pot aportar a les administracions públiques? Doncs això, decisions informades, per traçabilitat en les decisions i la petjada normativa, que també el Josep us ho anava parlant, i sobretot començar a pensar en com augmentar aquest consens, aquesta visió de que en aquest moment doncs intentem ser el més transparents, oberts, donar aquesta informació a la ciutadania, que realment no estem fent una feina definint les polítiques públiques de manera doncs opaca, no? Vull dir que... I des del punt de vista dels grups d'interès, doncs sobretot donar aquesta sensació de que bueno, anirem cap a gestionar, perquè ja estem treballant, però bueno, anar cap a una igualtat, donar aquesta sensació de que potser poden tenir més, augmentar la seva capacitat d'influència, sempre, sempre amb aquesta traçabilitat, val? Construir un bé comú i bé, no? doncs aquest rendiment de comptes, que a cap i a la fi també és important, eh? per ells també, no? Ara bé, fixeu-vos que això és un canvi de filosofia, no? I això dius, bueno, i això com ho materialitzem, no? Quins són la direcció general, com vol en aquest moment, almenys a mig termini, caminar cap a aquesta canvi de gestió cap a la col·laboració? Doncs mos hem marcat en aquest moment quatre reptes. Un repte amb una nova normativa, que el Josep ja vos ha comentat, que estem en fase en aquest moment d'elaborar l'articulat d'aquest avantprojecte de llei d'activitat d'influència. Simplificar. Un part de lo que estem rebent és, uf, quina mandra, uf, aquest formulari fa que és de llarg, uf, ai, Déu meu, ara he d'entrar aquesta reunió, uf, val? I aleshores, doncs, mirar de simplificar de manera que realment puguem, que no sigui tan costós, no? Anar cap a una avaluació de realment d'aquest compliment normatiu, com s'està realment fent, no? Si s'està realment, si hi ha forats i que, per tant, puguem ajudar, assistir a que aquests forats no hi siguin. Els forats no hi han de ser perquè ja no hi hagi algú que compleixi, sinó perquè normalment sols no perquè no volen, sinó perquè no tenen els mitjans per poder-ho fer. Doncs intentar mirar cap aquí, no? I després, doncs articular un canvi cultural, que això és molt important per pensar en, bueno, pensar en, posar-me en el centre, doncs no només el registre com a instrument, que és un algo abstracte, sinó posem en el centre els actors, les persones, els grups, els empleats públics, doncs posem què necessitem per fer aquest canvi cultural. Aleshores, quatre pinzellades també sobre aquests quatre reptes. Aquesta és una mica la previsió que tenim amb aquest avantprojecte de llei d'activitat d'influència. Ara l'estem en aquest moment escrivint. I lo que la nostra previsió és que el primer semestre doncs puguem portar-lo al govern perquè es provi. Per un altre costat, el tema de la inscripció. Clar, són inscripcions que van a l'administració electrònica en els tràmits en el portal de tràmits de la Generalitat de Catalunya. Com us passa? Tenim un formulari antic, volem que això sigui modernitzar-lo, actualitzar-lo. Realment, cal tota la informació, vull dir, amb aquest principi d'informació que l'administració ja té informació, per tant, no cal demanar-la,
cal realment tornar una altra vegada a demanar aquesta informació? Doncs estem fent aquesta anàlisi i volem traspassar aquest formulari que té uns anys a algú una mica molt més assequible, molt més fàcil, molt més que no sigui tant una obligació en patir, no? Per un altre costat, ens passa que, com a tot el sistema, ens passa a tots, moltes vegades tenim un sistema que tramita les inscripcions o tota la part de gestió del registre també bastant antic, el volen modernitzar, volen fer un altre tramitador i estem en aquest moment amb la fase de recollida de requeriments perquè el que realment necessitem ara no és el mateix que el que es va construir fa 7-8 anys, no? I sobretot, el que també volem és pensar en un llenguatge planer. O sigui, estem acostumats que a l'hora de redactar resolucions les fem amb un llenguatge molt jurídic i s'ha de tenir clar que sí, que hi ha grups d'interès que tenen una assessoria jurídica pròpia i, per tant, fantàstic, vida de la muerte, però n'hi ha que realment costa una mica entendre la resolució d'una simple inscripció. No? També estem treballant. Tot això en col·laboració amb altres direccions generals, val? Perquè aquí nosaltres no sols no podem fer. No? Aleshores, doncs en principi, entre aquest any i l'any que ve és el repte que tenim d'intentar simplificar. Per un altre costat, tota la part d'avaluar i rendiment de comptes, no? O sigui, detectar que quins casos, doncs sobretot a la Generalitat, que és el sistema en el qual podem nosaltres més que res podem mirar aquesta avaluació, i el seu sector públic, doncs en quins casos doncs hi ha necessiten quins casos hi ha grups d'interès duplicats perquè s'han duplicat i perquè no s'ha anat a buscar la informació en el registre i s'han donat d'alta dintre del sistema de declaració de l'agenda pública i realment estan duplicats. Quins casos no s'han registrat perquè i que estan en fals, no? En el sentit que ja havien fet la declaració i ja ha passat el termini, no? Fer tota una sèrie d'accions avaluatives per poder enfocar cap a una millora de tots. Val? Per un altre costat, també el que volem és automatitzar tots aquests informes. No? Vull dir, a veure, és molt millor tenir la informació amb un informe dinàmic que ens pugui dir com està realment evolucionant el registre que no haver de fer un informe anual en el qual donem comptes en pla d'això. No? I finalment, el quart repte és un repte en el qual doncs, estem pensant en aquest canvi cultural que necessitem. A dintre d'aquest canvi cultural que necessitem que donar amb els diferents actors que estem intervenint, per un costat tenim un projecte que en aquest moment estem fent en col·laboració amb investigadors de la universitat, mitjançant subvencions de l'Escola d'Administració Pública, en el qual ens dona la percepció i la sensibilització que tenen tant el grup d'interès com els alts càrrecs, no? Sobre tot el procés, sobre la normativa, sobre quins coneixements, sobre si saben o no saben, si tenen informació suficient, que necessitarien, no? S'està treballant a nivell de dues metodologies, s'ha fet entrevistes i ara en aquest moment s'estan fent a focus groups per poder treure unes conclusions d'aquesta perspectiva. El projecte acabarà cap al novembre, val? I clar, aquí la idea és que aquesta percepció ens donarà un full de ruta de millores que hem d'anar a afrontar per ja 2024 sobre aquest tema. A més, el canvi cultural no només hi ha aquesta diagnosi de en quin punt estem, sinó que també necessita també tota una sèrie de divulgació i comunicació i jornades. No? Aquesta jornada forma part de les jornades estratègiques que fa la Direcció General per difondre l'estat de l'agenda i sobretot el tema també del registre de grup d'interès. Se fan formacions també específiques, val? I en aquest moment estem avaluant la viabilitat de construir una comunitat de pràctiques de grup d'interès, en el qual doncs, ells no només tinguin aquesta sensació de que s'han de registrar però no hi ha cap altre benefici, sinó que poden tenir un canal, un lloc en el qual se les adreça informació per ells, ells mateixos també poden interaccionar. Aleshores, ara en aquest moment estem avaluant la viabilitat i veure si realment doncs, al final podem realment doncs, implementar-lo.
Això a nivell de reptes, més bé del punt de vista de què vol fer la direcció general, no? Bueno, que no són pocs, no? Els reptes. Aleshores, doncs, aquí crec que ara és el moment de parlar de l'agenda, no? De la gestió de l'agenda. Nosaltres, com a Generalitat de Catalunya, tenim un sistema que es diu Alergo, vale? Ara sí que us entraré en un moment perquè el vegeu, però també jo no vull restringir que sigui això una presentació d'Alergo i que té i que no té. A cap i a la fi, nosaltres no hem fet res més que desenvolupar un sistema que el que fa és doncs, donar compliment a la regulació. Per tant, el que explicaré és aplicable a qualsevol administració, les locals també. Què passa? Que potser no tindran uns formularis, com tenim nosaltres, però sí que també hi ha mecanismes per poder tenir registre d'aquestes activitats d'influència. Que vos he comentat, quan vos he comentat amb la guia que hi ha en la Direcció General d'Administració Local, de com tenir un model i la guia de com realment posar en marxa aquests instruments. Inclús hi ha una sèrie de plantilles perquè pugueu vosaltres també doncs incorporar-les i utilitzar-les. El que és important després és donar aquesta traçabilitat. No és només un registre de del que hem fet, sinó que després això es transparenta. Això és l'important. Val? Aleshores, quina relació tenen i com ho relacionem a nivell de la Generalitat de Catalunya les activitats d'influència amb el registre de grup d'interès, no? Aleshores, i sobretot com ho publicitam, no? Vull dir, la pregunta és què feim amb això, no? Vull dir, parlem de sistemes que gestionen, però després, en el fons, el que volem és publicitar-lo, no? Aleshores, aquí simplement a nivell de registre de grup d'interès el que feim és, us he explicat la tramitació, però una vegada que tenim feta la tramitació, la informació del grup d'interès es publica per un costat en el cercador, que ja us he mostrat, i per un altre costat la informació també es volca a dintre de dades obertes, la plataforma de dades obertes. Val? En el cas de l'Ergo, que és l'agenda que tenim a la Generalitat, per un costat també es volca a dintre de la plataforma de dades obertes l'agenda, els obsequis, els viatges, i a més tenim aquest visor d'activitat directiva en el qual doncs, també és un visor que pots buscar per als càrrecs amb qui s'ha reunit, pots buscar per departaments, pots buscar tota una sèrie d'informació. I el que vos comentava, no? O sigui, el que sí crec que és important és, a veure si ara en aquest moment... aquí. A nivell de l'Ergo, perdoneu. A nivell de l'Ergo, el que volia mostrar-vos és que dintre de la intranet de presidència, els que sou de la Generalitat, a dintre de govern obert teniu aquesta opció de, per un costat, hi ha la informació de grup d'interès, i per l'altre costat, la informació sobre l'Ergo, que és aquest sistema de gestió de l'agenda pública. Aquí teniu tota una sèrie d'informació freqüents i sobretot com accedir-hi. Aleshores, després al final hi ha tota una sèrie de... Hem recollit una sèrie de preguntes a partir del formulari que heu anat emplenant i ja la vols... Vull dir, perquè aquí hi haurà la típica pregunta, però què he de fer jo? Sí. Vale? Però tot això ho respondrem si cas al final. D'acord? Aleshores, aquí trobareu la informació en el cas de que sigueu empleats de la Generalitat i del sector públic. Val? Aleshores, doncs, nosaltres ja fa un temps que aquest sistema està en marxa. Aquest sistema el que té és doncs, diferents rols, en el qual hi ha per un costat el rol de l'assistent, que és el que declara aquella activitat d'influència. Tenim un rol de el que, i no té per què ser, a vegades és el mateix assistent i a vegades no, no? El validador de que allò realment és una activitat d'influència, pensant ja en la part de publicitat activa, no? I després el que està és a la part del senyor que acaba dient, sí, això d'anar a publicitat activa i això és una reunió que sí que realment s'ha de declarar perquè s'ha realitzat una activitat d'influència. Aleshores,
Aquí vos posa una sèrie de pantallazos per l'administració de la Generalitat, és el que hi ha en l'ERGO, per la resta d'administracions és simplement un suggeriment que hauríem de tenir per poder tenir aquesta agenda pública. Ja vol dir que en trobareu a dintre d'aquell model de codi ètic dels alts càrrecs d'administració local, allà trobareu també aquests models, vale? Molt més senzills, no hi ha pantalles. Val? Aleshores, aquí el que se fa és, en el cas de l'agenda, doncs el que s'està recollint és tota la informació de en què se reuneix, quan s'ha reunit, si és un grup d'interès o no és un grup d'interès. Aquí què mos està passant en aquest moment? En aquest moment, el sistema, i parlo per la gent de la Generalitat, el sistema permet entrar grup d'interès que no estiguin inscrits encara. Val? Per què? Perquè va pensar en el cas de que vengués un grup d'interès que encara no ha tingut temps de fer aquesta inscripció, però sí que faria la declaració de compromís. Val? Aleshores, això pot ser que després ens generi una mica de duplicitat. Val? Perquè si s'ha entrat dins del sistema, i ara m'ho invento, Coca-Cola Express, val? Perquè ha vengut a fer una declaració de compromís, si després es registra, el trobaràs dues vegades, val? Perquè abans estava. Val? Tot això estem treballant per millorar-lo. Eh? Tenim tota una sèrie de millores detectades que realment incidiran en que aquesta informació tingui més qualitat. Val? Per un altre costat, doncs, és que no vull entrar massa perquè aquí tindreu tota aquesta informació i és una informació molt concreta de lo que estem en aquest moment recollint. No? I sobretot, el que és important és... Jo crec que el més important aquí és el tema de... vaig una mica cap enrere. El motiu, el tema de la reunió, no? O sigui, aquí en aquest moment nosaltres no tenim incorporat cap camp en el qual puguem dir quina és l'empremta normativa en el qual el grup d'interès ha volgut influir. Crec jo que en aquest moment l'únic lloc en el qual ho podem posar és en el tema. Val? Aleshores, doncs aquí en aquest moment, des del punt de vista operatiu, jo ho incluiria. Val? Vull dir, quan es descriu el tema de la reunió, se pot ser reunió amb el senyor de la Coca-Cola i ja està. No, si sí, vull dir, intentem treure informació perquè això després és el que es publicita. No donem informació després sobre realment de què ha anat aquesta reunió. No? Intentem ser explícits aquí sobre el motiu, la motivació, sobre si hi ha hagut algun tema d'activitat d'influència sobre una regulació. Intentem ser el més explícit possible per donar aquesta informació i aquesta traçabilitat després. Val? També tenim un sistema per poder declarar els viatges, val? I un altre també per els obsequis, val? I en principi, doncs això. L'ERGO, en principi, no, o sigui, les grans preguntes que dona normalment a l'ERGO és les preguntes que vos podeu fer tots i cada un de vosaltres, tant si sou de la Generalitat com si sou d'administració local. Té un senyor a la porta i te diu, me vull reunir amb un alt càrrec. L'he de registrar o no l'he de registrar? Per tant, la gran pregunta, els grans dubtes que normalment mos arriben com a unitat competent és, he d'entrar aquesta reunió a l'agenda? Aleshores, doncs això, tot això incideix no tant amb aquest mecanisme de recollida de l'agenda, que és molt simple, sinó que també incideix amb el tema de la definició de grup d'interès. Aquí vos poso cada quan s'actualitza la informació, val? I per un altre costat també vos poso aquí els enllaços sobre diferents webs per donar el que no us hagin pogut respondre avui aquí i que demà se vos acudesqui, doncs mireu a veure si està ja resolta. Us asseguro que quasi tots heu passat per preguntes molt similars. Jo el que voldria fer en aquest moment, també ara, jo crec, penso que és el moment a nivell de rotllo, doncs ja vaig acabar. Crec jo que ara és el moment una mica que tinguem aquesta dimensió de lo que vosaltres mos heu aportat. Realment, vàrem fer aquest formulari previ amb els dubtes i reconec que ha estat un gran encert perquè mos ha guiat moltíssim tant el Josep i a mi per enfocar com havíem de fer aquesta jornada, val?
Aleshores, vos voldria donar res, una pinzellada dels resultats d'aquesta enquesta i després el Josep i jo passarem en modo resposta, diguem-ho així, de les preguntes que més destacam que heu portat. Val? Final de tot, també intentarem donar resposta a les que veureu en aquest moment apuntat en l'apartat de preguntes d'aquí del Zoom. Tenim la Cristina Lirón, que ens està ajudant a recollir aquestes preguntes i després ens traslladarà les preguntes. Val? Aleshores, al moment que vàrem tancar l'enquesta, ja teníem 215 respostes. D'aquestes respostes, la distribució per administracions, per diferents administracions, ja vàrem veure que havien de canviar bastant l'aire de la jornada, perquè hi éreu molts que veníem amb inquietud de l'administració local. Per tant, havíem de poder donar-vos resposta en aquesta jornada. Val? Per un altre costat, també vos demanàvem a veure si coneixíeu, si havíeu utilitzat el registre, i ja veus una mica doncs que està clar que han d'incidir amb el tema de registre de grup d'interès i amb el tema de l'agenda pública. Per tant, també és veritat que els que no teniu agenda, penseu que estem a la vostra disposició per guiar-vos com podeu vosaltres acabar tenint aquest instrument. No? Vull dir que simplement mos ha ajudat moltíssim, vos agraïm moltíssim la vostra participació i, Josep, jo crec que si ara et sembla, passam ja, continuo jo presentant, perquè tenim la llista de preguntes, i el Josep també obrirà el micro, val? I anirem, aquí serà una mica més dinàmica, perquè si no, el Josep vos ha fet el rotllo, jo vos he fet el rotllo, ara ha arribat el moment de que bueno, anem jugant una mica. En relació a l'agenda pública, val? Josep, què et sembla si contestes tu la primera? La primera pregunta és, qui ha de gestionar i publicar les activitats d'influència de les administracions locals? Bé, com us he explicat abans, és important que tingueu en compte que la responsabilitat del compliment de la normativa de transparència correspon als alts càrrecs, en el cas de les administracions locals, per la qual cosa el compliment d'aquestes obligacions els hi correspon a ells. És evident que pot haver-hi una persona que els assisteixi en el compliment de les seves obligacions, però l'obligació última de compliment és dels alts càrrecs, per la qual cosa que siguin conscients que l'incompliment d'aquestes obligacions comporta un incompliment legal. Més que res, que ho tinguin en compte. Els hi podeu dir. Esteu incomplint els preceptes de la llei de transparència en relació amb la publicació de les activitats d'influència dins de l'agenda pública. En relació a si cal o no cal declarar reunions internes, clar, proveïdors... Bé, aquí crec que la clau important i el que ens agradaria que quan marxéssiu d'aquí quedés clar és realment el que s'ha de declarar són reunions d'activitats d'influència amb el sentit de, amb la voluntat d'incidir en decisions de normativa com decisions en polítiques públiques. Una reunió interna és una reunió interna, no cal declarar-la perquè realment, o sigui, nosaltres ara mateix estem elaborant l'articulat de l'avantprojecte i no declarem que això és una, que a dintre de l'agenda de la nostra subdirectora que està participant en aquestes reunions. No són reunions de treball. Els proveïdors ja tenim els nostres mecanismes de publicitar que ens estem reunint amb els proveïdors. Tenim un ítem de transparència que és la part de contractació. Amb altres administracions? No, tenim ja també mecanismes de col·laboració. Forma part dels mecanismes de col·laboració que tenim ja via convenis, via col·laboració. Aleshores, realment, pensem això, quedem amb aquesta idea de que el que sí que s'ha de pensar, que s'ha de declarar, és quan aquesta voluntat de la persona amb qui s'està reunint a l'alt càrrec d'influir en una decisió pública o en una normativa. Val?
I, evidentment, vull dir, veure, ja ho deia, no? Vull dir, el dia a dia, la tramitació, el que són els procediments administratius normals del dia a dia, aquestes no s'han de declarar. Val? Quina informació a l'agenda pública? Bé, bueno, en les diapositives anteriors vos han posat una mica quina informació seria i vos recomanem que estigui, no? Vull dir, perquè simplement per un tema de transparència, no? Josep, els límits, famós, aquells Els famosos límits límits. entre la llei de transparència i la normativa de protecció de dades. Bé, tingueu en compte que pel que fa referència a les persones jurídiques no tindreu cap problema perquè la normativa de protecció de dades no les afecta. El problema podria donar-se en el cas de les persones físiques. En el cas de les persones físiques, si aquestes persones exerceixen activitats d'influència i estan inscrites en el registre de grups d'interès, a la mateixa declaració que fan i a la sol·licitud d'inscripció manifesten l'obligació que tenen de recollir les seves dades dins del registre, per la qual cosa s'han de publicar. Ara bé, per exemple, imaginem-nos que en el cas d'una agenda, en l'agenda pública d'un alt càrrec, hi hagués una reunió amb una persona física i aquesta persona física manifesta l'oposició que les seves dades constin dins de l'agenda pública, però no es tracta d'una activitat d'influència pròpiament dita. Es tracta, per exemple, d'una reunió per un interès particular d'una persona. Per exemple, un ciutadà que es pugui reunir amb un regidor per un assumpte concret i determinat que el pugui afectar. Per exemple, per una llicència específica seva. En aquest cas, no s'estaria exercint cap activitat d'influència i sí que estaria sotmesa dins de la normativa de protecció de dades, per la qual cosa s'hauria, si aquesta persona ho manifesta, en un any mitjà. Vale. Doncs la següent pregunta, no? Les entitats d'influència en grup d'interès estrangers s'han de declarar? Bueno, a veure, és activitat d'influència? En principi, sí. Ara bé, hi ha matisos amb tot això, no? Perquè sobretot pensant en la Generalitat i en el Departament d'Exteriors, el que hi ha és, ja hi ha una normativa pròpia i hi ha inclús dictàmens del Consell... són de la GAIP? De la són GAIP, de la sí, GAIP. sí. I del Comitè Assessor I de d'Ètica la Pública. Comissió de Ciència d'Òptica. Aleshores, quina és la idea? La idea és que si estan fent activitats d'influència a fora de Catalunya, doncs la idea és que no cal que es registrin, no, a dintre del registre del grup d'interès, el grup d'interès. Ara bé, els delegats sí que han d'entrar l'activitat a dintre de la seva agenda. Sí, per un altre costat, el grup d'interès és estranger, però ve a reunir-se amb un alt càrrec aquí a Catalunya, té l'obligació de registrar-se a dintre del registre del grup d'interès de Catalunya i al mateix temps, evidentment, de l'alt càrrec aquí a dintre de Catalunya, com qualsevol, doncs es ha de declarar aquesta reunió dintre de l'agenda pública. Josep, Com convèncer els alts càrrecs, directius, subdirectors i assimilats a declarar les seves activitats d'influència i com motivar-los? En primer lloc, us he de dir que més que motivar-los, heu de dir que es tracta del compliment d'obligacions legals i obligacions normatives, més enllà de si cal motivar-los o no. Evidentment, les polítiques de transparència tenen per objectiu garantir que la ciutadania confiï en la presa de decisions públiques, per la qual cosa si els podem motivar des d'aquesta perspectiva també, però més enllà de la motivació heu de tenir en compte que es tracta del compliment d'obligacions, d'obligacions normatives. Pel que fa referència als alts càrrecs i al personal directiu, heu de tenir en compte que el Codi de Conducta estableix aquestes obligacions, l'obligació d'informar sobre les activitats d'influència que puguin realitzar, per la qual cosa, si aquests alts càrrecs o directius s'estan reunint amb grups d'interès i no compleixen amb les obligacions legals o les obligacions del Codi de Conducta, estarien incomplint els preceptes corresponents de la llei o del Codi de Conducta corresponent. Vale. Llavors hi ha una
temes una mica més de gestió, no? O sigui, com aconseguir el nivell de qualitat de la informació introduïda? Doncs, són curosos, val? El que sí que estem fent, com us he comentat, que sobretot per la part d'Alergo, estem intentant fer un evolutiu, que a veure més si aquest any que ve el poden tirar-lo endavant, en el qual es posi aquest control de qualitat, de manera que la informació ja quedi garantida a l'hora d'introduir, que ja tindrà un mínim de qualitat. Val? En el cas els que no teniu cap sistema com l'Ergo, en aquest moment doncs, es pensar com puc fer que realment no me distregui, que realment si tenim una columna que és una data doncs, que no posi en una cel·la tot el que l'olea, aquestes coses. Vull dir, veure, la qualitat moltes vegades nosaltres mateixos podem fer que aquesta qualitat sigui possible i sobretot si podem tenir un sistema automàtic de un sistema d'informació com els gestioni controls d'introduir dades, això ja és meravellós, no? Continuo amb les altres, si cas, val? Com queden vinculats el registre i l'agenda? Fixeu-vos no sé si us recordeu, la diapositiva que us he posat amb el flux del protocol. L'assistent ha de comprovar amb el cercador del registre del grup d'interès si aquell grup d'interès està o no està inscrit. Si no, es comprova que no hagi fet una declaració fa 2 dies, cap problema, però si l'ha feta fa un mes, ja no es pot reunir. Per tant, estan vinculats perquè la informació a l'hora de definir una reunió amb grup d'interès ara hi ha l'obligació de que aquest grup d'interès estigui inscrit. Val? Aleshores, també hi havia la pregunta sobre si l'ERGO podia tenir, doncs, mentre està en procés d'inscripció, un identificador provisional. És un dels requeriments que hem recollit precisament per la nova versió. Veurem com el gestionarem, però ara mateix no el té. O sigui, ara en aquest moment l'únic que podem fer és posar el nom del grup d'interès. I si la pregunta de com puc accedir a l'Ergo, a veure si puc mostrar-vos la pàgina. Espera't. Hosti, espera't, que vaig cap enrere. Bueno, a la pàgina que us he mostrat de l'intranet de l'Ergo, allà hi ha el procediment de com demanar alta dintre d'aquest sistema. En qualsevol cas, cada departament té anomenat un administrador d'aquest sistema i el que heu de fer és adreçar-vos en aquesta persona perquè vos doni d'alta a vosaltres i a l'alt càrrec a partir del qual vosaltres feu l'assistència per entrar dintre de l'agenda, d'acord? Normalment sol estar a les unitats d'informació del departament, val? Ho dic perquè pugueu identificar-lo. Però en qualsevol cas, la manera són ells que tenen delegada cada administració d'usuaris a cada departament, ho gestionen ells. Si teniu dificultats, nosaltres estem aquí per ajudar-vos. Quedava una, no?, el termini de Sí, publicació. exacte. Quedava el termini per publicar l'activitat d'influència. El decret 8/2021 estableix una periodicitat mensual. Vale, per passar. A nivell d'agenda, més o menys, aquest és el recull de les preguntes que més o menys hem recollit a partir del formulari, no? Reitero, ens ha ajudat moltíssim per centrar-nos, no? A nivell de grup d'interès, Josep, comences tu amb el primer. Són les administracions locals, grups d'interès, consells comarcals, ajuntaments i universitats? No. Les administracions públiques no són grups d'interès. Són precisament el contrari, els ens respecte als quals s'exerceix l'activitat d'influència per part dels grups d'interès. Per la qual cosa, si trobeu a l'ERGO alguna identificació corresponent a que algun consell comarcal, algun ajuntament o alguna universitat estigui registrada, no seria correcte. Correcte. Val? De fet, és el que comentàvem, no? O sigui, en principi, les activitats d'influència entre administracions no són activitats d'influència, són activitats de col·laboració, en principi. Ara, és un cas molt estrany, però
Però, en principi, per defecte, és un no. Per Va. defecte, és un no. Si dubteu, perquè això, qui ho sap, és a l'alt càrrec que rep aquella representant de l'administració, de l'alta administració, i es sospita que està fent una activitat d'influència que està fora del marc de col·laboració entre administracions, consulteu amb nosaltres. Val? El Josep estarà encantat de donar-vos la d'això. Com podem motivar els grups d'interès? Bueno, és que la norma ho diu en si mateixa. O sigui, si l'alt càrrec compleix el protocol, és que no cal motivar-los, és que no es poden reunir. O sigui, o s'inscriuen o no es poden reunir. Val? Per tant, això és com dic jo, el que t'hi diu un pare o un fill, això ho fas perquè te toca fer-lo, no? Evidentment. A dintre dels reptes, el que estem intentant fer és sensibilitzar que no és només una obligació, sinó que també anem cap a una idea de col·laboració i de comunitat. Val? Això ho treballarem aquest any que ve, d'acord? Però bueno, a principi heu de tenir clar que el grup d'interès no pot protestar perquè té l'obligació de registrar-se. Val? Josep, té la següent? Cal que s'inscriguin els sindicats, els partits polítics, l'església, els col·legis professionals i les associacions veïnals i altres associacions locals? En aquesta pregunta hem de diferenciar dues parts. D'una banda tenim els sindicats, els partits polítics i els col·legis professionals, que són entitats que tenen reconegudes unes determinades funcions per part de l'ordenament jurídic. Per exemple, els col·legis professionals com a administració perdó, els sindicats poden exercir una activitat expressament de representació i defensa dels interessos dels treballadors. Els partits polítics tenen reconeguda la potestat d'exercir l'activitat de representació política i expressar de manera lliure les seves idees, i els col·legis professionals són administració corporativa. Per tant, en l'exercici de les funcions pròpies que tenen reconegudes legalment, no exerciten cap activitat d'influència. És a dir, si un sindicat es reuneix en una mesa sectorial de negociació per tractar sobre les condicions de treball dels empleats públics, això no seria una activitat d'influència. Ara bé, si un sindicat es reuneix, un sindicat o un col·legi professional es reuneix amb un determinat alt càrrec, però no exercita les funcions que li venen reconegudes expressament legalment, sinó que exercita accions d'influència, activitats d'influència pròpiament dites. Per exemple, per modificar una política pública, com ara la política pública d'ocupació, sí que podríem considerar que està exercint activitat d'influència. Pel que fa referència a l'Església i associacions veïnals i associacions locals, es tractaria de si exerceixen o no activitat d'influència. És a dir, si una associació veïnal es reuneix amb el regidor per parlar del programa de festes que es farà a la festa major o la festa corresponent del veïnat, doncs no es tractaria d'una activitat d'influència. Si l'associació veïnal es reuneix perquè s'està modificant el planejament urbanístic que afecta precisament els interessos no només d'un veí determinat, sinó d'un grup de veïns concrets, doncs podria ser que estigués exercint una activitat d'influència. El mateix passaria en el cas de les associacions de caràcter local. Si una associació local es reuneix estrictament per problemes que pot tenir, per exemple, d'humitats en el seu local, que és un local municipal, això no es tractaria d'una activitat d'influència. Si l'associació local es reuneix perquè vol modificar una política pública concreta i determinada adoptada per la corporació municipal, sí que es tractaria d'una activitat d'influència. Vale. Simplement, per anar acabant, perquè ja ens estem ja passant el límit i m'agradaria, no sé si tindrem... Tu, la Cristina, em sembla que Sí, algun de vosaltres n'hi ha força. ja està responent de preguntes a dintre de directament, vale? El cas de les persones físiques, en quin cas s'han d'inscriure les persones físiques?
A veure, depèn. Si la seva idea és anar a reunir-se amb un alt càrrec i precisament fer una activitat d'influència perquè no està d'acord, perquè estan posant molins de vent en el seu poble i li toquen i vol realment doncs, estar portant perquè és un tècnic o perquè té un historial o el que sigui, doncs sí, evidentment. Sí que és una persona física que el que està fent és directament anar a demanar un permís d'obra per la cuina, evidentment que no. I, per últim, també com a última pregunta, és si es poden registrar grups d'interès sense NIF. Sí, tenim moltes associacions, moltes plataformes que no tenen NIF perquè no tenen aquest reconeixement d'entitat jurídica. Aleshores, no hi ha cap problema a l'hora de fer la inscripció, el camp del NIF no és obligatori. Evidentment, si una empresa de la Coca-Cola s'ha deixat el NIF, també tindríem problemes, però ja nosaltres és part de la feina quan nosaltres tramitem precisament la inscripció de donar-nos de que aquí ha passat alguna cosa rara. Vull dir que en fi, no tenim més preguntes, vale? Preparades, eh? A partir dels vostres... Ai, sí que en teníem una altra més. Jo no sé si perquè és que, clar, ens sap greu passar-nos de l'hora, val? Jo no sé si... Cristina, mos passes alguna de les rellevants i aquestes les vos passarem per escrit. Vos passarem un document amb les que queden, val? De manera que ens sap greu perquè tots tenim una agenda normalment prou ocupada com per fer que estigueu aquí. Aleshores, Cristina, si em consideres alguna de les que tu tens així. Hola, bon dia a tots. Xesca, és que tenim, mira, aproximadament unes 80 preguntes. 80? Sí, i són molt interessants, moltes d'elles. Doncs, aleshores, està clar. Està clar. O sigui, si voleu, us puc fer una petita selecció i que contesteu una mica el titular de la resposta, perquè crec que no tindrem gaire més temps. A partir d'aquí ja els he informat que recollirem un document amb totes aquestes preguntes i els hi donarem una resposta més elaborada perquè la pugueu consultar. Us llenço així alguna pregunta a cadascú de vosaltres i em pareu quan vosaltres considereu. Vale. La idea seria aquesta, només llançar el titular una mica de quina seria la direcció de la resposta. Vale? Els grups d'interès poden ser de naturalesa pública o només poden ser de naturalesa privada? Josep, va. Quan es tracta de relacions interadministratives, és a dir, entre administracions públiques o entitats del sector públic que integren aquestes administracions públiques, es tracta de relacions bilaterals de cooperació administrativa, per la qual cosa no es trobaríem davant de l'existència d'una activitat d'influència. Vale. Una altra, Cristina? Diu, a l'exemple de grups d'interès, l'empresa pública... A l'exemple de grups d'interès, l'empresa pública d'aigua que presenta l'escrit, era en el cas de la presentació del Josep, diu, entenc que té influència pel tema que presenta, però pensava que només es registraven les reunions, no els escrits. Actualment es registren només les reunions, és veritat. Però sí que és veritat que el Josep, pensant en el futur, val, llavors està introduint de que part d'aquest registre, d'aquesta traçabilitat, són aquestes comunicacions. Evidentment, quan tenim una reunió en la qual hi ha una activitat d'influència, s'hauria de recollir molt més del que en aquest moment parlo a la Generalitat. Eh? Per tant, ara en aquest moment, conceptualment, la normativa no és prou clara amb això, però sí que precisament ara que estem elaborant aquest avantprojecte de llei d'identitat d'influència, amb això sí que hi volem incidir. Val? No sé si vols afegir alguna cosa a tu, Josep. No, que en principi, si es tracta d'una reunió en la qual un grup d'interès aporta un escrit, normalment per garantir la traçabilitat de l'activitat d'influència, per exemple, si es tracta de la tramitació d'un projecte normatiu, el que es farà és donar resposta a les observacions formulades per aquest grup d'interès. Per la qual cosa, la resposta de l'administració a les al·legacions formulades per al grup d'interès mitjançant l'escrit ja se'n donarà publicitat. Difusió i publicitat, per la qual cosa ja es garantirà el compliment de l'objectiu, que és la transparència en aquest cas de com s'ha pres la decisió pública. Sí, sí. Tenim molts de mecanismes implementats ja de publicitat. Vull dir
que no estem en un alt nivell de compliment amb aquest tema, no? Vull dir que, evidentment, que hi ha coses encara a millorar, sí, però tenim molt de mecanismes amb els quals s'està donant publicitat a tota aquesta activitat, no? Alguna més? Sí. Una curteta. La data d'inscripció al registre caduca? Si és així, es pot atendre o s'ha de demanar que renovi la inscripció? La inscripció no caduca, val? O sigui, mentre no hi hagi una sol·licitud de cancel·lació, no caduca. I registri un grup d'interès ha inscrit en el Mediévolo, continua inscrit. Hi ha raons pel qual aquesta cancel·lació podria ser efectiva. Però ara, en aquest moment, no patiu. Lo important és que estigui registrat. Lo important és que estiguin registrats. Punto. Hi ha diverses preguntes que tenen a veure amb els processos de participació ciutadana. Per exemple, aquí hi ha una que diu una persona que presenta al·legacions a una normativa en informació pública, pel simple fet de presentar-les ja entraria en la definició de grups d'interès. I en aquesta línia hi ha algunes més. Ho dic per si Sí, voleu aprofundir. sí. A No veure, sé, no sé, fer un titular, perquè si no és que em sap greu per l'hora que sí, és, Josep. tingueu en compte que l'activitat d'influència es pot exercir de moltes maneres. Una altra cosa és que els grups d'interès s'hagin d'inscriure al registre de grups d'interès quan exerceixen aquestes activitats d'influència. El que té per objecte el registre de grups d'interès és publicar, per exemple, informació en relació amb les reunions o aquelles activitats a les quals hi ha una aparent opacitat. En la tramitació de disposicions normatives, és evident que hi ha un procediment que ve establert normativament, cosa que fa que qualsevol aportació que faci qualsevol entitat, sigui o no un grup d'interès, sigui resposta per l'administració i tothom pugui conèixer per què s'ha pres aquella decisió i les raons que ha adoptat l'administració pública a l'hora de prendre-la. Per la qual cosa, això no vol dir que aquesta activitat d'influència pròpiament comporti que aquest grup d'interès s'hagi d'inscriure. Hi ha diferents visions, vull dir, hi ha diferents ordenaments jurídics pel món que tenen visions molt diferents en relació amb aquest aspecte. La majoria consideren que en la tramitació de qualsevol disposició normativa, un avantprojecte de llei, un projecte de decret, la participació de qualsevol ciutadà o la participació de qualsevol entitat no ha d'entendre's com una activitat d'influència pròpiament dita. N'hi ha d'altres que consideren que sí. L'avantprojecte de llei de tramitació perdó, l'avantprojecte de llei d'activitats d'influència encara ens estem plantejant sobre si s'han d'excepcionar determinades activitats o no. Tot sembla indicar que seria convenient excepcionar aquests processos. Per què? Perquè ja es garanteix la traçabilitat en la presa de decisions. En canvi, en una reunió, si no ens n'informessin, no sabríem si aquella persona s'ha reunit o no. Correcte. Però si algú presenta una observació en un tràmit d'informació pública, sí que ho podem saber perquè la normativa ens estableix que hi ha obligació de publicar. Per això, més que res, vull que veieu aquestes dues dimensions. Hi ha un procediment específic que ens estableix una sèrie de garanties, però en determinades activitats d'influència, com pot ser una reunió, si no tinguéssim l'agenda pública i el registre, no sabríem que aquell grup d'interès s'ha reunit amb aquella persona. Jo crec que, Cristina, ho deixaríem aquí. D'acord. El que farem és tenim recollides les vostres preguntes. Aleshores, doncs, a partir d'aquí, doncs, elaborarem un document amb les respostes. Evidentment, tot això ens està ajudant també a actualitzar les preguntes freqüents, val? Vull dir, és superinteressant el que ha passat amb aquesta jornada, no? Agrair-vos moltíssim la vostra participació. Estem molt, molt contents de la rebuda que ha tingut aquesta jornada. Esperem que vos hagin realment respost alguns dels dubtes que veníeu i que ja veneu amb la resposta ja a casa. I el resto intentarem donar resposta el més aviat possible.